gràcies. Excel·lentíssim i magnífic senyor rector, digníssimes autoritats, benvolguts professors i estudiants d'aquesta universitat, senyores i senyors, amics tots. En el moment d'anunciar-me la sentència del doctorat honoris causa, dictada per la Junta de Govern, les amigues Carme Àngel, Pilar Benejam i Montserrat Casas, que amb els seus cognoms encapçalen l'abecedari doctoral femení de la Facultat de Ciències de l'Educació, em notificaren també que la pena a complir era la lectura d'una lliçó i m'indicaren que el tema podia ser l'escola pública. Vaig acceptar la condemna de bon grat i encara la vaig augmentar, decidint parlar també de la concepció d'educació pública. El binomi educació pública-escola pública em sembla un tema adequat per una lliçó feta el 1999 en la celebració dels 40 anys de la Declaració dels Drets de l'Infant, un d'ells el dret a l'educació, i també dels 10 anys de la Convenció a Nova York, amb el compromís solemne dels caps d'estat dels poders públics en el compliment d'aquests drets per tots i cada un dels infants. La tesi és que l'acció dels poders públics per complir el compromís universal i concret de l'educació, que anomenarem educació pública, progressa històricament i geogràficament a través de la concepció i la realitat del que anomenem l'escola pública. Escola pública que, per ser-ho realment, ha de tenir uns requisits, com sabem. Els recordaré agrupant-los en dos conjunts, més de quantitat l'un, més de qualitat l'altre, i amb una condició, una conditio sine qua non, darrere fons. Quantitativament, físicament, l'escola pública ha de ser oferta gratuïtament a tot infant, ha de ser accessible, ben situada al territori i ben dotada de recursos humans i materials. Aquests aspectes, que són objecte de discussió cada any en els pressupostos públics, ja tenen també tots els seus components qualitatius, des d'una concepció de la gratuïtat com a do fet de gran, de grat i no per beneficència, a la ubicació de l'escola integrada en el medi natural i social, a una construcció amb cànons d'educació, de funcional bellesa, a un material més valuós que pel seu cost i aparença, per la seva riquesa suggeridora d'activitat educativa. I no cal dir, quan entrem en les xifres i ràtios de nens i de mestres, impossibles de fixar sense atendre a les seves qualitats i nivells i a les possibilitats que donen a tots per desenvolupar-se. D'aquestes possibilitats parlem quan ens referim als requisits qualitatius, pedagògics, de tot allò que fa que una escola eduqui o no eduqui, sigui o no sigui, multiplicant o malbaratant tota l'aportació quantitativa. Tenim ara un model qualitatiu d'escola, ens en parlava Pilar Benejam, que superant els clàssics ensenyament i aprenentatge de continguts, ha apostat decididament per l'educació dels infants i a partir de la seva pròpia activitat. I en el desenvolupament integral d'aquesta activitat ha centrat el caràcter dels requisits i la creació dels processos de nivell de qualitat i de diverses qualitats. Veiem finalment la condició que cal com a rerefons de quantitats i qualitats. Perquè els requisits i processos esmentats només poden servir al compliment del dret universal de l'educació si es donen en una societat organitzada sobre el dret, en la normalitat democràtica que esdevé la condició necessària d'una bona escola. És també de política educativa la que pressuposem quan parlem d'escola pública i quan parlem de pedagogia. Perquè amb la tesi de la congruència entre educació i escola públiques, la pedagogia queda com una ciència condicionada i reforçada per dues singularitats. Primera, com que la pedagogia està al servei de l'educació, art d'extreure la sorpresa de cada infant,
La pedagogia no pot jugar sempre al joc de la hipòtesi prèvia, com ens diu Philip Mérier, però en canvi la pedagogia entra de ple en el camp de la creativitat. Segona, com que l'educació és un dret universal, la pedagogia al seu servei no pot quedar residint a l'Olimp de la ciència, ha de mullar-se per tal que les polítiques ordenades a la satisfacció del dret afavoreixin aquesta creativitat, però mullant-se fa història, història d'humanitat. Reblant el clau, l'educació i l'escola públiques, que són l'objectiu del cultiu de la pedagogia, de les ciències de l'educació, ens fan dir també que en la mateixa concepció democràtica de la política, en què Rafael Campalans digué que política vol dir pedagogia, cal dir també, i ben alt, que pedagogia vol dir política, política educativa, a condició que sigui poètica. I així, avui, voldria justificar la tesi de la congruència entre educació i escola públiques com una tesi de política educativa, però amb autors reconeguts com a bàsics en pedagogia. Hauré de referir-me a allò que he viscut i contribuït a fer, m'estalviarà molt de temps la doctora Pilar Benejam, però primerament faré l'exercici de cenyir-me a textos pedagògics traduïts al català o originals catalans. Començo, doncs, amb una espigolada en la col·lecció de textos pedagògics d'Eumo, la gran editorial de la petita Universitat de Vic. Admira trobar en aquests textos, escrits, publicats, traduïts i republicats per estudiar pedagogia, tanta referència explícita o implícita a l'educació pública, a l'escola pública, a la política educativa. La col·lecció ens fa partir del món que ara anomenem clàssic, amb uns textos de Plató de fa 2.400 anys. El diàleg sobre la república ens sorprèn i corprèn trobar la proposta. Una volta nascuts els infants, mascles i femelles, el més adequat seria per nosaltres que parléssim tot seguit de llur criança i educació, de com haurà de criar-los la ciutat sencera, els tres primers anys. Perquè si la ciutat sencera intervé al llarg d'aquests tres anys, posant-hi tots els recursos, el nostre nodrissó esdevindrà més benaurat. Benaurat Plató, que a més posa tots els infants, dels 3 als 6 anys, junts en el mateix lloc, a l'aixopluc de les columnes del temple, tots els nens de cada caseriu. Així, Plató esdevé el clàssic de l'educació pública. El seu diàleg era un somni que no es corresponia amb la seva realitat, però ha infós la realitat de l'educació segles ençà de la nostra història amb la concepció de república educadora, de ciutat educadora, la ciutat marc de la política democràtica i de l'educació dels infants alhora. Diàleg, somni i una ciutat així. Per llunyana que la veiés el nostre poeta, han quedat com elements configuradors de la concepció d'escola pública. I continuo. Els textos de la col·lecció d'Eumo sols permeten apuntar allò que el cristianisme i les seves institucions degueren aportar a la concepció de l'educació, amb la valoració de l'home i la llibertat, del món i la seva perfecció. El cert és que una concepció i una pràctica de l'educació de l'home lligades amb la concepció de la seva salvació en relació amb la divinitat, han produït impulsos i distorsions en la realització de l'escola per tots. Impulsos i distorsions que cal analitzar tenint en compte els contextos de país, d'època, de cultura i fins de llengua. En la nostra llengua, primera entre les noves llengües a tractar d'educació, ben entrat al segle XII tenim el mestre Ramon Llull, que va viure la passió del saber que salva, de l'educació que salva, que ha de salvar tots els homes, posant-nos a l'aixopluc de l'arbre de la ciència universal, la ciència divina, la fe donada, però també la ciència humana, la construïda per l'home.
La discussió entre fe i ciència, ja iniciada en temps de Ramon Llull, continuarà i d'una manera o altra farà donar passos endavant en l'educació de tot home. Ho veurem més clar en l'època de la confrontació entre cultures i esglésies, l'època del renaixement del món clàssic, de la reforma protestant de l'Església i de la proliferació d'esglésies, de la contrarreforma catòlica i del descobriment de nous i vells mons a l'Occident i a l'Orient. 300 anys després de Ramon Llull, Josep de Calassanç traduirà la seva tensió d'home d'església entre el destí celestial i la societat real en l'Escola Pia, que algú ha anomenat primera escola pública popular d'Europa. Ell puntualitza en les constitucions de l'ordre de l'Escola Pia. Com que la reforma de la societat depèn de la diligent educació dels infants, no hi ha dubte que el nostre postulat serà sol·licitat amb molta insistència per moltes viles, ciutats i pobles. Vet aquí la profecia de l'escola de les diverses ordres religioses, que serà acomplerta a cada país segons les seves circumstàncies i que ben aviat competirà en funció d'elles amb la implantació i l'extensió de l'escola pública a cada país també. A Catalunya, l'Escola Pia jugarà un paper important en nombre de centres i en el tractament de la llengua i la reflexió general. Però la concurrència entre les dues concepcions d'educació, la de finalitat ciutadana i la de finalitat religiosa, serà difícil de resoldre en el camp de l'escola concreta. El problema de fons, si una escola d'opció religiosa o d'altre tipus pot ser considerada escola per tots, escola pública, continua en peu. Entre nosaltres, l'experiència feta per grups de pares i mestres creients de retornar la catequesi a la parròquia i caracteritzar l'escola només pel tractament dels valors comuns és una iniciativa que aclareix i aplana la concepció i el camí de la formació religiosa i de l'escola pública alhora. Però tornem a la vella història i escoltem el mateix segle XVII, el reformat, el protestant Comenius, des del bullidor de la petita Moràvia. Els pobles petits i mestissos, traspassats per invasions i buidats per exilis, han donat lloc sovint a grans concepcions, especialment pel que fa a l'educació, a l'escola i a la llengua, com ens mostren els xecs i potser els catalans. Comeni, el descobridor del tresor de la llengua xeca, mira d'abordar la reforma de l'escola amb una didàctica universal que comença a escriure en xec i tracta de l'educació universal de tot el gènere humà, de tots, en totes les disciplines i del tot. Supera l'obsessió dels continguts de l'arbre de la ciència per centrar-nos en el procés didàctic, en una escola que ja Comeni aconsella que es reformi en clau de diversitat i d'autonomia, que sigui, diu, cada escola una petita república amb unes lleis clares i en biblioteca i potser impremta en llibres correctament editats i editables. I ha sortit el tema dels llibres a l'escola, vet aquí una preocupació que Locke comparteix amb Comeni. I en els ponts que anem buscant entre la configuració de l'educació i l'escola públiques i Catalunya, podem acabar aquest període amb la referència al primer mestre de poble que el va elevar a teoria la pràctica de tota una vida en una escola de poble. Vol dir-hi Reixac, el rector de Sant Martí d'Ullers, en les seves instruccions pensades especialment pels mestres rurals. Mossèn Baldiri vol donar als minyons, més que uns coneixements, un bon gust i desig per aprendre ciència i virtut, per una educació a través de l'exercici que ell considera el millor mestre. Benaurades comarques de Girona que han vist florir primerencament l'escola de poble, un dels models més entranyables de l'escola pública, amb mestres com el de Sant Martí d'Ullers, o Antoni Balmanya d'Espolla, o els que estudià Josep Pallach, o els que ara mateix treballen en les anomenades zones rurals.
I tornem a la nostra història, a l'acabament del segle XVIII, i arribem a aquell que ha estat anomenat gir copernicià de l'educació. El gir que significa el canvi de consideració de centre de l'escola, afirmant: de la mateixa manera que no és el sol el que dona voltes a la Terra, sinó la Terra la que viatja al voltant del sol, així mateix no és la doctrina o la ciència o el mestre el centre de l'educació i de l'escola, sinó el nen al voltant del qual ha de girar l'activitat d'educació. Amb tal capgirament es solventava d'un cop la discussió entre fe i ciència. Ni l'una ni l'altra eren l'important. Conèixer el nen, conèixer l'home, la primera tasca del mestre, de l'educador, ens dirà Jean-Jacques Rousseau en el seu Emili, publicat el 1762. Comenceu, doncs, per estudiar millor els alumnes, perquè molt probablement no els coneixereu gens. Són propostes que han fet somriure molts. Ara, el capgirament que Rousseau significà s'ha fet irreversible. Capgirava l'escola, els processos del fer escola, capgirava també l'estudi universitari de la pedagogia abans que comencés, encara que els punts definidors d'aquest capgirament no es formulessin fins 150 anys després, el 1912. Hi ha processos terriblement lents a l'escola, però més ràpidament semblarà actuar l'altre focus del gir copernicià, el 1791 i 1792, amb les 5 memòries de Condorcet i els seus informes i el decret sobre la instrucció pública, que començarà dient: natura i objecte de la instrucció pública. La societat deu al poble una instrucció pública, com a mitjà per fer real la igualtat dels drets. La instrucció pública és un deure de la societat envers els ciutadans. Debades hauríem declarat que els homes tenen tots els mateixos drets. Debades les lleis haurien respectat aquest primer principi de l'eterna justícia. Si la desigualtat en les facultats morals impedís a la majoria de gaudir d'aquests drets en tot el seu abast. Les conseqüències que es deriven d'aquests textos en el context del canvi revolucionari començat a França el 1789 afirmen la irreversibilitat del gir copernicà. Encara avui, les paraules de Rousseau i de Condorcet ressonen amb el seu mandat de conèixer el nen, tot nen, i de complir el deure públic de la seva educació, per tal que sigui ciutadà de ple dret, sota el lema que societat i escola poden compartir des de llavors: llibertat, igualtat, fraternitat, els principis de la nova ciència i de la nova fe, de la democràcia i de l'educació alhora. I no voldria girar full d'aquest canvi revolucionari en la concepció de l'educació i de l'escola sense referir-me a un contemporani seu, un primer professor universitari de pedagogia, Immanuel Kant. La seva lliçó s'encadena. L'espècie humana ha d'anar traient de dintre seu, de mica en mica, cap en fora, totes les disposicions de la humanitat amb el seu propi esforç. Una generació educa l'altra. L'home només pot esdevenir home a través de l'educació, perquè darrere de l'educació s'hi amaga el gran secret de la perfecció de la naturalesa humana. No hi fa res que nosaltres no estem en condicions de realitzar-lo. Primerament, la nostra idea ha de ser correcta. I en termes de cultiu, de jardineria, afegeix: hi ha en la humanitat molts gèrmens i la nostra tasca consisteix a desenvolupar d'una manera proporcionada les aptituds naturals, a descobrir la humanitat a partir dels seus gèrmens, a procurar que l'home acompleixi el seu destí. En l'home només hi ha gèrmens per al bé. Vell catedràtic de Königsberg que avança la figura poètica dels gèrmens que dormen arreu. En el nostre segle l'ha desenvolupat Maurice Druon, l'autor del poema pedagògic Tistu l'épouse verte, els polzes verds.
I després de Kant seran els més esgarriats i petits polsets els que rebran primer el cultiu del capgirament de l'educació amb mestres com l'hortolà i el jardiner Pestalozzi i Frevel, en aquell centre d'Europa sacsejat per les campanyes de Napoleó. Ells van posar els seus polzes a les ferides de guerra i van fer sortir escoles amb noms de poble per a infants de cada poble i per cada nou país. Pestalozzi somia en millorar la situació econòmica del poble al mateix temps que l'educació i no estalvia el comentari a cap dels seus fracassos i mancances. Jo, que acabava d'explicar les reivindicacions dels drets dels ciutadans, havia d'ensenyar moltes coses a l'obra i la gran ignorància que tenia de tot em feia entretenir en els fonaments i això em va fer experimentar la força interior que s'aconsegueix amb el perfeccionament d'aquests fonaments. I va córrer pel meu pit la ràbia contra aquells que encara diuen el perfeccionament del poble és només un somni. Jo vaig poder ensenyar d'escriure, tot i que no sabia escriure correctament, i la meva ignorància va ser en gran manera avantatjosa per aconseguir millor la simplicitat del mètode d'ensenyament. Una cita llarga que sento com un deure personal i professional de fer en el record del que feu director de la meva escola, el pestalozzià Fèlix Martí Alpera. I un altre deute és el que em sembla que té l'escola popular de poble i de ciutat amb un dels deixebles de Pestalozzi, Friedrich Frevel, del qual tots els mestres que treballen d'acord a l'escola dels més petits, en un model o altre de jardí d'infants, són deixebles, encara que no ho sàpiguen. Frevel defineix el jardí d'infants i la seva tasca com un institut per a l'ocupació, el joc i l'atenció dels infants. I com que aquesta atenció dels infants no s'ha de limitar a pocs nens, ni tampoc als nens de certs segles de les societats burgeses, sinó que s'ha d'estendre a la totalitat de la humanitat naixent, aquesta atenció ha de ser també general. I el més efectiu és que en els pobles petits, on el nombre de nens que encara no ha complert 6 anys és un promig de 50, que es reuneixin tots els nens del poble en un jardí d'infància. Per Frevel, el jardí d'infància ha de ser una institució model, no una institució prescriptiva, que legisli, imperativa. Ha de ser una institució exemplar per desenvolupar tota la diversitat que exigeix l'essència de l'educació. I somiant, profetitzava. A la realització d'aquesta idea hi hauria de participar tothom. Governs i municipis, ciutats i ruralia, ciutadans i pagesos, comerciants i treballadors. Una obra així, que beneficia tothom i que serveix a tothom, ha de ser realitzada i creada amb la participació de tothom. Anys 1840, gairebé 150 anys abans de la LODE i de la LOCSE. La cita de Frevel és llarga, però crec que es justifica pel paper que en el moviment de renovació pedagògica entre nosaltres i en diversos països europeus ha jugat i juga l'escola de la primera infància en la recerca de qualitat pedagògica i en la reivindicació social alhora d'una escola pública i participativa. Aquest darrer extrem queda prou clar entre nosaltres amb el moviment d'antigues guarderies, pares i mestres alhora, que han aconseguit el canvi de nom de connotació assistencial per agafar el nom i el model de jardí o llar d'infants, com les dues primeres, la de Sant Oliva al Baix Penedès i la de Barcelona, i el nom d'Escola Bressol en atenció a les del temps de guerra, i ocupar un lloc en la lletra de la Llei d'Ordenació del Sistema Educatiu, encara que, Pilar, no l'han aconseguit de ple en la realitat de la nostra reforma, en l'educació infantil com a ventafocs, quan en pedagogia ja és la princesa. Ja de les reformes parlava Herbert, el successor de Kant a la Universitat de Königsberg, en un curs de pedagogia que conclou amb el 348
punt. I aquest punt diu: en les reformes generals no sols s'hauria de tolerar una gran diversitat de formes d'organització escolar, sinó que s'hi hauria d'aspirar. En els països més centralistes el clam ressonava en el desert, i en els menys, bé, abans acabem amb el segle XIX. Des de mitjans del segle XIX, pensaments com el de Marx i el moviment llibertari sotragueixen a Europa i posen en qüestió el nou aparell escolar, el model construït a França, on l'école publique i laïque era acusada per tots ells de conformisme amb l'estat liberal. Aquí només podem inventariar l'interrogant que suscita la possible degeneració dels ideals revolucionaris en la seva aplicació. Es tracta d'interrogants posats per quatre autors, traduïts a la col·lecció a la qual ensenyim: Spencer, Tolstoi, Durkheim. Spencer des de l'Anglaterra, plagada d'escoles de diverses esglésies; Tolstoi des de la vella i estimada mare o madrastra Rússia; Durkheim, el sociòleg format a l'Escola Normal de París, i el primer en morir, que serà el més jove dels quatre autors, Ferrer i Guàrdia, que m'agradaria que tots poguéssim dir el nostre Ferrer i Guàrdia, en una guerra que ell també va viure com una guerra d'escola, quan va morir afusellat amb el crit de viva l'escola moderna. Ferrer i Guàrdia pertanyia al corrent de l'anarquisme i pretenia contribuir al capgirament de la societat més enllà de l'estat amb l'escola. Una utopia que li costaria la vida en aquella Espanya i aquesta Catalunya, no sense haver deixat, però, un model d'escola que dècades més tard retornaria amb el nom d'escola popular, d'escola moderna, que Celestí Freiner difongué. I entrem ja en el nostre segle, el segle XX, el segle marcat per la mundialització de la guerra i pels passos en la internalització de la pau, de la política i en els altres camps de la vida humana, entre ells l'educació, el segle que ha perfilat relacions i institucions internacionals com la ONU o la UNESCO. Un gran segle en el començament del qual ens toca parlar del gran canvi que protagonitzaren mestres, metges, psicòlegs i pedagogs, sociòlegs de molts països, per donar resposta a tants interrogants plantejats en la recerca d'una escola nova, bona, per a tots, l'ideal de l'escola pública. L'escola nova farà seu el gir copernicià, començarà per conèixer el nen a través de la seva activitat i mirarà d'experimentar la capacitat d'activitat de l'infant, tot tipus d'activitat, manual, intel·lectual, imaginativa, d'expressió, de comunicació, lúdica, de treball, una activitat a desenvolupar segons l'interès suscitat pel medi natural i social, i amb l'objectiu de fer el nen autònom i capaç de col·laborar, de construir la seva vida personal i en comunitat. L'escola nova, com se l'ha anomenat en el seu naixement, l'escola activa, com se l'ha anomenat després, apareix arreu, i d'arreu es mouen els seus vents i es dispersen les seves llavors i troben terrenys que les esperaven, països on es maldava per aconseguir una bona escola per tots, una veritable escola pública, tots els evolucionats democràticament, o terres assedegades d'aquesta escola, com les terres preparades per la Institució Libre d'Ensenyança a Espanya, com les traspassades per la renaixença cultural, social i política i treballats per mestres de poble i de ciutat a Catalunya. L'escola activa és el model d'escola que hem vist estendre i arrelar fins a arribar a pensar que entre el model d'escola pública i el d'escola activa s'ha establert una correspondència biunívoca, que l'escola activa té la seva plena realització en l'escola pública per tots, que l'escola pública té la seva plena realització en l'escola activa per cada nen, i que la doble implantació era, és, indiscutible, encara que s'hagi hagut de discutir molt, treballar més encara per aconseguir-ho, i que això era inevitable a la fi, encara que hagi calgut lluitar políticament per aconseguir-ho. L'obra es representa tot al llarg d'aquest segle. Coneguem-ne els actors en el nostre escenari, ja formant part de l'escena mundial,
faré només d'apuntador en l'obra en tres actes, amb els autors i actors pedagògics formant tres conjunts de promocions, saltant de l'una a l'altra vegades, amb talls, aparts, avenços i retrocessos, però amb una clara tendència a confluir en un final, espero que feliç. I miraré d'apuntar el diàleg dels mestres catalans amb el d'altres països. Primer acte. La concepció i la pràctica de l'escola nova en el món ens apareix a la bibliografia vigatana amb els noms de Dewey, Montessori, de Croly, Claparet, Ferrier, Vallon, Freinet, Piaget. A més, en un acte que començava en el segle, la companyia teatral catalana hi posava actors modestament abillats, però d'un gran tremp humà i pedagògic, el que dona el treballar en la transformació d'una escola pobra però estimada. I tenim els noms de Manuel Enol, de Joan Bardina, d'Alexandre Galí, d'Artur Martorell, de Josep Mallart, de Pere Rosselló, de Rosa Sensat, d'Eugeni Dors, de Joaquim Xirau, i d'altres que trobareu en un sol títol, l'anomenat l'Escola Nova Catalana, que recomanaria als interessats de llegir i de seguir-ne les pistes donades al costat de la gran obra històrica d'Alexandre Galí. Cal remarcar com és d'apassionant el coneixement d'una obra amb el diàleg entre actors forans i actors de la pròpia pedrera, com els que hem esmentat parlant diverses vegades i el mateix llenguatge de la nova pedagogia, de la nova escola activa, saber com els nostres treballaren, viatjaren per diversos països i en convidaren els millors mestres, com llegiren en diverses llengües per tots, però tots parlant la de l'escola nova i els seus vius i creixents dialectes, i com es reuniren els mestres a les escoles d'estiu parlant-nos tots en català. Com es veu aparèixer el moviment de renovació autòcton amb l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana. Quan passat el primer tràngol d'una dictadura militar, la Generalitat de Catalunya pogué recollir tota aquella herència, en 5 anys de pau i amb el rerefons d'una república on els homes de la institució gestionaren l'educació, la collita de l'Escola Nova per l'Escola Pública a Catalunya conformava ja un model de sistema educatiu. Per voluntaris municipals, Montessori i de Croly, escoles primàries municipals a l'aire lliure i grups escolars de patronat, altres serveis municipals com biblioteques i colònies escolars, jardins, el model d'institut-escola des del parvulari a les portes de la universitat, la nova escola normal, de Cassià Costal, i la de bibliotecàries amb Jordi Rubió, les escoles del treball i la universitat industrial amb Rafael Campalans, la universitat autònoma amb Bosch Gimpera, i el moviment de la Federació de Mestres Nacionals de Catalunya i l'Associació Protectora produint els millors manuals fins en temps de guerra. L'Escola Nova, infonent l'Escola Pública, va resistir la guerra amb el Consell d'Escola Nova Unificada, que es deia així precisament. Però no podia resistir una derrota de la democràcia i les seves institucions, dels seus actors més importants i dèbils, els mestres renovadors. Josep González Agapito i Salomó Marquès han fet científicament la pietosa tasca d'enterrar-los, de buscar-los castigats, morts o exilats, de deixar constància del seu nom. L'any 1998, en ocasió del centenari del naixement d'Àngels Garriga, la meva mare i mestra, he hagut de tornar a pensar en què hi hagué de sota tants de noms de mestre ferit en una postguerra. Començava un segon acte de l'obra que molts de nosaltres hem jugat. Pilar Benejam s'hi ha referit prou. Imatges i records i personatges del primer acte van ajudar a fer el llibret del segon, tot situant-lo en el gran escenari del món. També en el món calia encaixar una postguerra mundial i una guerra anomenada freda i una guerra ideològica que hauria afectat més el món de l'educació si no hagués estat pel diàleg i el realisme que hi aportava la UNESCO, amb el coneixement de l'escola als països dels diversos mons, primer, segon i tercer món, com se'ls començava a anomenar, i quart, com ben aviat va caldre reconèixer. El segon acte començava discretament a l'interior de Catalunya, després s'obria a l'exterior.
Vells noms d'aquí i d'allà retrobaven la veu baixa. Alexandre Galí, Pau Vila, Artur Martorell, Angeleta Ferrer. Eren vells. Amb una referència per la seva capacitat de comprensió, recordaria com el maig del 68, Pau Vila, que s'acostava als 90, em deia: aquests nois tenen raó. Si ara tingués cabell, me'l deixaria créixer. De fora venia encara la força de Dewey, de Freinet, de Montessori, de Piaget, de Vallon. Amb ells textos o edicions foranes i anys després en nous autors. Eumo n'ha traduït un petit però significatiu mostrari. Els de Neil, Vygotsky, Anna Freud, Bogdan Suchodolsky i Paulo Freire i Lorenzo Milani, que m'agradaria situar junts en la pedagogia de l'alliberament que naixia en tercer i quarts mons. No era senzill ni fàcil amb un rerefons tan divers i vagarós i les piles de les pròpies runes a l'escena, emprendre el treball per la recuperació pedagògica de l'escola a Catalunya, començant per unes petites escoles privades als anys 50 i acoblant-nos en l'experiència de formació de mestres de Rosa Sensat al bell mig dels 60. Se n'ha parlat prou i només voldria deixar tres constàncies. La primera, la dels noms. La segona, la del caràcter de formació de mestres que s'hi feia. La tercera, la de dedicació a l'escola pública. Els noms dels iniciadors de Rosa Sensat són Maria Antònia Canals, Maria Teresa Codina, Jordi Cots, Pere Darder, Enric Lluc, jo mateixa i Anna Maria Roig. I els que immediatament s'incorporaren a aquella casa, començant per en Joan Solà, el nostre i actual gran mestre de la llengua catalana, que encapçala una llista general, llarga, ampla i profunda. Potser es poden comprendre aquests objectius amb el nom de quatre companys que ens han deixat. Biel Dalmau, fill de les Oliveres, aquí sota Sant Llorenç. Joaquim Franc, entre Girona, Barcelona, els Aiguamolls i l'autogestió. Oriol Martorell, que dirigia l'himne de l'escola d'estiu com després els Segadors. I Maria Rúbies, irreductible professora de la matemàtica nova i de l'ètica de sempre. I els professors recalats en aquesta casa, majoritàriament entrats per l'escola de mestres de Sant Cugat, em penso que els teniu en el llibret, no els repetiré aquí per no allargar-me massa. I els alumnes, de qui han passat les primeres promocions de majors de 25 anys i del Pla Especial per Mestres d'Educació Infantil, capitanejades per la Irene Balaguer, i no n'esmento més. Voldria, però, remarcar que en la llista de tots aquests noms, en l'aureola immensa de les escoles d'estiu, hi ha la prova de com als anys 60 i 70 aflorava la set, l'assedegament de renovació pedagògica per l'escola per a tots, que va reunir aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona, el 1977, la trobada més nombrosa i duradora de mestres que s'ha fet al món. 9.000 mestres durant dues setmanes. Potser sí que la nostra era una pobra, bruta, trista pàtria, però no dissortada, sinó sortosa pels seus mestres, professant la mateixa set en el primer i el segon actes de l'obra de l'educació. Aquella set és el que pot justificar una resposta tan forta a una proposta tan simple com la que es feia des de Rosa Sensat. Tenim aquí el segon punt, el caràcter de la seva formació de mestres, que no es basava tant en la relació professor-alumne de dalt a baix, sinó en la invitació a un treball conjunt de renovació que donà el seu fruit. L'escola d'estiu i el conjunt de treball d'hivern permeteren la proliferació d'escoles ben diverses i en barris i poblacions ben diversos, autocoordinant-se i dotant-se d'uns principis de canvi i de continuïtat, el ja vell corrent de l'escola nova o activa, amb la valoració del grup classe, de l'equip de mestres, de la col·laboració efectiva entre pares i mestres. I en la mateixa dinàmica hem de situar la constitució de la constel·lació de moviments de renovació pedagògica a les comarques catalanes i el que llavors anomenàvem pobles d'Espanya.
i també la relació amb mestres d'arreu a l'estranger, de França, Anglaterra, Suïssa, Hongria, Xile i d'Itàlia, de Xile, quan el cop d'estat exilà tants professors d'Itàlia on els ajuntaments rogencs havien pres cartes en l'educació dels petits. I tercera constància, tot allò no era només moviment professional de mestres o coordinació corporativa d'escoles. Coordinació escolar seria el nucli del CEPEC, el col·lectiu d'escoles per l'escola pública catalana, l'escola pública que l'escola d'estiu de Rosa Sensat redefiniria, perquè el moviment tenia un objectiu implícit de recuperar no sols la qualitat pedagògica, sinó l'entitat del sistema educatiu pel país, d'aconseguir l'escola pública catalana, com s'havia fet amb el seu model el primer terç de segle. Amb els documents del 75 i del 76 acaba aquell acte i immediatament comença el tercer, l'actual, el que juguem ara tots. Representat ja en una democràcia que ha comportat l'assumpció de les competències d'educació per part d'un govern català elegit democràticament, tal com havíem reivindicat. Un acte que hauria de culminar feliçment amb la implantació de l'escola pública amb els seus millors i diversos models al nostre país i arreu del món. Voldria, doncs, per acabar, resumir les orientacions en pro de la construcció de l'escola pública que em semblen necessàries donada la situació actual. En els gairebé 20 anys de responsabilitat política de la pròpia escola, no hi ha dubte que, quantitativament, a Catalunya s'ha progressat molt en termes absoluts i relatius. Però en els elements de qualitat, els dubtes planen, dic dubtes. Els dubtes sobre com poden quedar en formulismes o formalismes l'activitat lliure del nen de sota dels currículum més elaborats i pesats. La recuperació de la llengua en imposició de pronoms febles o la renovació pedagògica profunda en el vernís de noves tecnologies, l'autonomia de centre en un projecte educatiu adotzenat, l'equip de mestres en claustres funcionarials, la col·laboració efectiva amb participació reglamentada, la col·laboració institucional en discussió de competències, no en una política educativa acollidora i impulsora dels gèrmens que hi ha al país. Són dubtes, són dubtes. On trobarem la força i l'orientació per solucionar les mancances reals que hi ha de sota? La lliçó de política educativa, d'educació i d'escola públiques que ens han donat els pedagogs tot al llarg de la història ens proposa unes orientacions ben clares i justificades. La del diàleg i el somni, la d'atenció per l'educació, la de la ràbia per la justícia i l'acompliment d'un dret, la del treball i la il·lusió, la de l'atenta observació i respecte per cada infant, des dels més petits, la de la imaginació, la de la col·laboració i la de la bonhomia i el bon humor, la del sentiment del deure en la perspectiva de la realització de la persona, de la comunitat, de la humanitat. Voldria aportar finalment la constatació que he fet des de i més enllà de les instàncies polítiques de legislació i d'administració on he treballat. La consecució de l'educació i l'escola pública necessita d'horitzons conceptuals i geogràfics tan amples com sigui possible abastar, i fins de la humilitat i l'esperança que altres arribaran on no arribem nosaltres. Kant ja ho deia i era catedràtic. Horitzons geogràfics. Em sembla clar que no farem bona l'escola i, per tant, no farem bona escola catalana si només la fem des de Catalunya i només o només mirant el nord enllà on deien que la gent era neta, noble, culta, rica. Els vents i les veus del món no tenen fronteres avui i hem de ser aquí fent de l'escola una dispensadora i acollidora rosa dels vents. Acollint el sud, vull deixar constància del repte que ha significat i signifiquen per l'escola pública els nens catalana, els nens d'origen andalús o magrebí. Anant i tornant de l'Orient més proper o més enllà, més llunyà, d'Israel a la Xina passant pel Nepal.
i de les velles Índies occidentals de l'Amèrica Llatina, on cada nom ens suscita el record d'un enriquiment mutu, des de Xile i l'Uruguai a Nicaragua o El Salvador. I al nostre nord d'Europa, els intercanvis de somni i realitat amb tots els països de la Unió Europea, Dinamarca, Anglaterra, Suècia, i al mateix paral·lel els nostres germans d'Itàlia i de Portugal, i a la resta de la pell de brau, on es reuneixen per parlar d'infància els mestres de les altres terres catalanes i els andereño, mig versolari, mig cudari, i els de Galícia i els de les Castelles i la Mediterrània murciana i andalusa, i l'Extremadura, gens dura pels mestres catalans i els de les Illes Afortunades. Avui dia l'escola pública catalana, gràcies als seus mestres, és també tot això. El poc o molt que hem après i que hem ensenyat ha valgut i val pels uns i pels altres, en tant que hem compartit un mateix objectiu universal, el de satisfer el dret de tots els nens i nenes del món a una educació que contempli i potenciï totes les seves capacitats. Com deia la Maria Antònia Canals, el 4 de febrer d'aquest any, en l'acte d'obertura de l'Escola de Mestres que porta el seu nom a Katmandú, en un pont de solidaritat entre dos països, Nepal i Catalunya. L'informe de l'ORS per la UNESCO, Educació, hi ha un tresor amagat a dins. Recordeu el secret amagat de Kant. Ara ens dona el mapa mundial del que celebràvem a Katmandú fa pocs mesos. Un mapa sense fronteres. I l'altra frontera a trencar és la frontera de les concepcions. Ja fa més de 20 anys que Reimer i Illich tronaven amb la profecia de l'esfondament de l'escola juntament amb el de la galàxia de Gutenberg. I en fa gairebé 10 que van voler reconvertir aquell temor en la concepció de ciutat educadora. Moltes ciutats del món s'hi han compromès. Plató n'estaria content, penso, i de tot el que es treballa en aquesta línia. La Pilar Figueres ens en pot parlar molt. Tots n'hem de parlar. Hem de parlar de la il·lusió, de la felicitat, de l'amistat que hem desvetllat entre tants nens. La setmana passada mantenia uns jocs florals a una escola, l'Àngels Garriga de Barcelona, i donava un premi a un guanyador de 6 anys, sense les dues dents del davant, amb aquests versos. Tot és bonic. Estirat sobre l'herba, estirat sobre la terra, tot és bonic. Era de 6 anys. El de 10 anys ja ho feia una mica més llarg. La capsa. Tinc una capsa on hi guardo tresors. És plena de coses que m'estimo molt. Un cotxe de fusta que els reis em van dur. I un munt de cartes que m'ha escrit algú. Queda molt de camp per córrer aquí i al món per poblar aquesta nova polis Arcàdia de l'educació amb velles i noves institucions. Per mi el programa és clar. La integració de l'escola nova o activa en l'escola pública, la integració de l'escola pública en la concepció i la realitat de la ciutat educadora, en el panorama mundial de les comunitats, de la comunitat humana, és la meva única lliçó transferible, com anomenava la seva el mestre i polític irlandès John Hume, Premi Nobel de la Pau, fa ben pocs mesos a Barcelona. La meva és una lliçó feta i apresa en companyia, en amistat, a l'escola, a les escoles, en els viatges i els llibres, en el treball polític. Una amistat que sento com el més gran goig de què he gaudit i que em permet acceptar i compartir, laboris et amoris causa, aquest honor que m'ha concedit la Universitat Autònoma de Barcelona. La universitat que vaig veure néixer i on vaig treballar en la normalització de la llengua i en la formació de mestres i d'escoles. A ella i a vosaltres que heu volgut venir avui, moltes gràcies.